Onzena jornada del campionat faller de pilota al carrer. Este passat diumenge, les 10 partides programades van jugar-se en el carrer del Casal de la Falla de Cervantes. Última jornada on el campionat es disputa en dos carrers amb 10 partides, ja que fins a la fi del campionat regular d'adults sols es jugarà cada setmana en un únic carrer. Per categories van disputar-se dos partides de tercera masculina, tres de segona i una de primera, juntament amb tres partides de la categoria femenina. Per comissions, Cervantes i l'Hort tingueren 6 equips cadascuna, 5 la Falla del Trinquet, 3 de Mas de Tous i una de Sant Jaume. La pròxima jornada, la 12a del campionat, es disputarà el diumenge 24 de novembre en el carrer de les Eres i tindrà com a organitzadora a la Falla de Josep Antoni. Els deixem amb els resultats de la jornada número 11.